Què és el mite? És el paradigma de la vida humana. Els personatges del mite aconseguien el que els humans no poden: amor, triomf. A partir, doncs, dels paradigmes mítics, els poetes descrivien l'amor humà. Així, en l'escena marital del començament de la Ilíada entre Zeus i Hera, la dea no veu amb bons ulls les infidelitats del seu marit, però són déus. Per tant, la cosa no passa d'aquí. De la mateixa manera trobem en l'Odissea els amors adúlters d'Afrodita i Ares, el déu de la guerra, que aprofita l'absència de Fest. Però quan aquest els enxampa, tot plegat només provoca la riota dels déus. A nivell humà, l'adulteri no es viu de la mateixa manera. Hi ha divorci i fins i tot mort. De vegades, però, algun déu també pot patir a nivell físic. Per exemple, Afrodita és ferida per Diomedes quan intenta salvar el seu fill Enees enmig de la guerra de Troia, o a nivell de sentiments, com és el cas d'Afrodita i Adonis. Quan Adonis mor, la dea plora, però no massa estona. Els déus són déus i tenen altres distraccions. Els herois són mortals i coneixen la mort i el patiment. Tanmateix, l'heroi triomfa en circumstàncies molt difícils en què qualsevol humà renunciaria. Sovint, el triomf de l'heroi va unit a l'amor, o al sexe, si voleu, que és el símbol i el premi de la seva victòria. Aquest Eros acostuma a ser heterosexual. L'esquema antic és l'heroi que sedueix la dona i ves per on, de vegades, l'abandona, i la dona abandonada es plany. Aquest tema de la dona abandonada també va passar de Sumèria a Grècia. En Píndar, Apol·lo veu una nimfa que lluita com un lleó i el déu en queda meravellat. Llavors demana al centaure Quiró: «Qui és ella?» I el centaure li respon irònicament: «I tu m'ho preguntes? Tu que coneixes tots els granets de sorra de la platja? Bé saps que és Sirena, la teva nova esposa. Vet aquí el tema de l'arribada triomfadora». Sovint, arribar i conquerir ho trobem en les captives de guerra. En la guerra heroica es maten els homes i s'esclavitzen les dones. Així, en les tragèdies d'Eurípides o en l'escena commovedora de la Ilíada del comiat d'Hèctor i Andròmaca. En la conquesta de Càlia, Hèrcules s'emporta Iole captiva. S'acostuma a estimar els conqueridors. L'esposa d'Hèracles, Deianira, en sentirà gelosia i, per voler retenir-lo, li acabarà donant sense voler un verí mortal. El mateix Èdip, després d'alliberar la ciutat de Tebes de les Fins, es casarà amb la reina acabada d'enviudar, Iocasta, sense saber que és la seva pròpia mare i ell l'assassí del seu pare. Quan Agamèmnon, triomfador de Troia, arriba a Mecenes en Casandra, filla del rei Príam, també trobarà la mort a mans de la seva esposa Clitemnestra i el seu amant Egist. Després, el seu fill Orestes venjarà el seu pare matant els assassins. La dona, de vegades, és el premi. Andròmeda, lligada a la roca, espera el monstre marí que l'ha de devorar, quan arriba Perseu amb el cap de la medusa i la allibera. El premi serà la mà de la donzella i es casa amb la princesa alliberada. De vegades, l'amor empeny aquestes heroïnes a ajudar l'heroi. Sense el fil d'Ariadna, Teseu no hagués sortit mai del laberint per bé que després l'abandona a l'illa de Naxos en el camí de retorn cap a Atenes. I què dir de Medea, que per amor envers Jàson és capaç fins i tot de matar el propi germà en la seva fugida amb el velló d'or cap a Grècia, on Jàson l'abandonarà per casar-se amb la filla del rei de Corint. Tenim aquí gelosia i mort, que acabarà en la vida dels seus propis fills. L'amor, en final feliç, és una invenció de la comèdia i de la novel·la grega. En el mite, però, les coses són bastant diferents.
L'amor comporta transgressió i aquesta transgressió, dolor i fins i tot mort. Paris viola l'hospitalitat del rei Menelau d'Esparta i rapta per amor Hèlena. Els troians l'accepten i seran el desencadenant de la guerra de Troia, que provocarà l'incendi i la destrucció de la ciutat. I han dit que l'amor engelosit de Deianira per Hèracles li suposarà la mort de l'heroi al món Enna. Quan Agamèmnon, al començament de la Ilíada, s'encapritxa de Criseida i no la vol tornar al seu pare Crises, hauran de patir els grecs la pesta enviada per Apol·lo com a càstig. Obligat a restituir-la, treu Briseida a Aquil·les i aquest s'enfada i la cosa s'embolica que fa fort. De vegades hi ha seductores, així Estenebea, anomenada Antea per Homer, que s'enamora de l'heroi Belerofontes, però que no en vol saber res. Llavors ella es va queixar al seu marit Pretos, dient que el jove l'havia volgut seduir. Pretos envia Belerofontes a casa del seu sogre Iòbates amb una carta en què li demana la condemna a mort per a qui la portés. Pretos no vol matar Belerofontes perquè l'havia acollit com a hoste i l'envia a matar l'esgarrifosa quimera. Jo per davant i Drap per darrere, amb un altre cap de cabra que treia foc per la boca. Aquest monstre devastava el país i Pretos es pensava que Belerofonte no se'n sortiria. Però què va aconseguir muntar el cavall a Pegàs i, en la irança, va aconseguir matar la quimera. Després va haver de superar altres proves fins que finalment Iòbates va comprendre que Belerofontes era d'origen diví, descendent de Posidó i de Sísif, i li va oferir la mà de la seva filla Filònoe i va heretar el seu reialme. Més tard, tanmateix, Belerofontes, ple d'orgull, va voler pujar en Pegàs a l'estatge de Zeus, i aquest el va precipitar a la terra i l'heroi va morir. També acaba malament els amors de Fedra pel seu fillastre Hipòlit o els de Leucna per l'heroi local Eunost, com en la Bíblia, la dona de Potifar. Bèsties, el mite de Zoofília de Pasífae, la dona del rei Minos de Creta. Els seus amors monstruosos amb un toro i l'artefacte de Dèdal per satisfer la seva passió, l'acoplament monstruós. D'aquesta unió va néixer el Minotaure i la història que tots coneixeu, però potser no sabeu que la tal Pasífae patia també de gelosia i per impedir que Minos s'unís a altres dones, havia preferit una maledicció, segons la qual totes les dones que el rei estimava morien, devorades per unes serps que sortien del cos de Minos. Reprenem el camí. En el mite, l'amor és un premi, però ben perillós. Sovint, la dona n'és l'obstacle. Circe, Calipso, Nausica són obstacles que Ulisses es troba en la seva odissea de camí envers Ítaca, on l'espera la seva esposa fidel Penèlope i després de matar els pretendents recobra el seu amor. Viure sense triomf i sense amors és molt més tranquil, però aquest és el món dels mites, és un paradigma de la vida humana, de la vida on hi ha triomf, amors, perill, obstacles, dolor, sofriment i fins i tot mort. El tràgic Eurípides deia: millor que hi hagi amors moderats, però aquests no existeixen, i admira els herois, i admira les heroïnes. Sòfocles ve a dir: això és el que s'esdevé, sisplau, no ho feu. El mite és alegria, és festa, però també és un advertiment. No es pot sortir dels nivells mediocres de la vida. Si un home o una dona el sobrepassa, mireu què passa. Malgrat tot, hi ha qui s'arrisca i prefereix viure així que ser mediocre. El mite, la poesia, les arts plàstiques i visuals presentaven en l'antiga Grècia el mite com una gran lliçó vital i ja us n'heu adonat, tot gira al voltant de l'ésser humà. Què és l'home? D'aquí la seva validesa universal i perenne, una adquisició per sempre, en mots del grec Tucídides. La literatura grega és mítica,
I sense mites no hi ha models, no hi ha paradigmes per a l'existència humana. Els grecs rebien des de ben petits aquests ensenyaments. Al Gineceu, a l'escola, a l'àgora, en les festivitats religioses, en el teatre, en els simposis, en les decoracions ceràmiques. Ara bé, tenien molt clar una cosa són els éssers humans i una altra són els déus. El millor és la mesura i que no tothom es pot casar amb la bella Afrodita. Això és l'amor, un triomf, però també un risc.